Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, així avui ha passat una cosa que per responsabilitat política no podem permetre. I la gent al carrer cada vegada té més desafecció política i no suporta més el que així vinguem i en tirem els trastos. I en això estic d'acord amb vostè, senyor Folgado, però vostè menteix. I mire, li diré, front a la pobresa energètica, que vostès no fan res, aquest Ajuntament ha fet el Gestiona, la primera iniciativa a tot l'Estat que farà que se reduïsca el rebut de la llum, gràcies a la regidora de Serveis Socials i a la de Sostenibilitat. Front a la reducció de beques i deixar els xiquets i xiquetes en la marginalitat, aquesta regidora del meu costat ha ficat per primera vegada beques per al material escolar i ha ajudat a fomentar els bancs de llibres mitjans les AMPes. Front a que vostès pugen l'IVA al 21% i es fixin a les companyies, aquesta regidora junt al regidor de Cultura han posat el projecte de butaca social que garantís l'accés a totes i tots. Mentre vostès fan repagar als discapacitats, la regidora Mònica Álvaro de Serveis Socials ha posat a l'abast de tot el món recursos d'alçada per anar en contra d'una injustícia social. Mentre vostès se carreguen els instituts d'igualtat i de la dona, la senyora Álvaro ha posat per primera vegada una beca per a la igualtat. Mentre vostès pugen l'IVA, nosaltres abaixem la contribució. Mentre vostès continuen permitint que se desnonen i tiren a famílies al carrer, nosaltres vam acordar no pactar amb els bancs que això ho facin. No som iguals i no ho suporte més. No mentisquen. Aquest Ajuntament és molt diferent a vostès. Aquest Ajuntament és responsable i lleial amb la gent. Aquest Ajuntament els ha portat als tribunals i els ha guanyat perquè vostès saben ben bé que la trama de les corregudes de bous no era la manera d'actuar. I vostès, mentre deien que Carlos Fabra era un grande, que era una molt bona persona, mentre nosaltres dient que les coses no es feien així. Mentre vostès dissimulaven, nosaltres hem creat una comissió d'investigació i hem deixat de pagar 600.000 euros en factures falses de deute il·legítim. No som iguals i no ho pense tolerar. Jo vaig entrar en aquest Ajuntament amb la cara ben alta i me n'aniré la cara ben alta i faré sempre el que pense que cal fer. No pense tolerar que som igual que el Partit Popular mentre vostès es fixin a les famílies. No és veritat. I en quant a la moció, vostès només fan que instrumentalitzar l'ús partidista, des de l'ús partidista, una associació de veïns, i estan contents. Ja s'ho contarà el meu company de Participació Ciutadana. Vostès saben les dificultats urbanístiques d'aquesta ciutat perquè vostès ne són responsables. Perquè ahir se senta una assessora d'urbanisme de la passada legislatura que ha fet que Junta local rere Junta local desayunem sentències urbanístiques que ens asfixien. I mentre vostès se riuen i venen a plantejar així que, oiga, total, ¿para qué tenéis la biblioteca cerrada si no nos falta el dinero? Però què estem escoltant? Si és que ojalà poguérem fer més, però és que entre milions de deute de la Generalitat, l'IVA que heu pujat que està asfixiant a les empreses, però també nosaltres perquè les empreses ens pugen, que la llum també puja i l'hem de pagar, vostès ens asfixien i no ens donen res, tenen la poca vergonya de dir que aquest Ajuntament és igual que vosaltres. Doncs no. Per a mi aquest Ajuntament és un referent del que passarà al País Valencià el 2015 i molta gent ho està mirant i ho reconeix. Llàstima que vostès no siguin capaços de pactar ni tan se vol l'expressió democràtica de poder escoltar Catalunya Ràdio. Vergonya, cavallers, vergonya.